Au! Això és química. Que còmode! De què està fet aquest seient? Això és un polímer. Els polímers contenen moltes i variades aplicacions. Per exemple, la majoria de roba que portem ho són, aquest boli mateix, les ampolles d'aigua. Els polímers són materials sintètics i estan formats per moltes unitats simples anomenades monòmers. És a dir, podríem dir que és una gran cadena formada per aquests adins que són els monòmers. Sí. Els plàstics, doncs. Els plàstics. Els polímers són compostos orgànics, és a dir, compostos que contenen carboni. I el carboni és l'estrella de la química. L'estrella. I per què el carboni no qualsevol altre element de la taula periòdica? Doncs bé, el carboni té 4 electrons a la seva capa de valència. Fa que es pugui enllaçar amb 4 àtoms més. Per exemple, l'hidrogen. I l'estructura més simple seria el metà. A més, moltes molècules associades a la vida, com per exemple l'ADN, les proteïnes, contenen carboni. Pep, què et sembla si sintetitzem un polímer? Anem a fer un polímer. Som-hi. Ja ho tenim tot preparat per fer l'experiment. El que farem serà sintetitzar un poliuretà i ho farem mitjançant el poliol i l'isocianat. Mira, Tània, aquí tenim dues molècules d'uretà, d'aquest grup isocianat. I com les ajuntarem? Com farem aquesta cadena, aquest polímer, amb aquests dos monòmers d'uretà? Doncs mitjançant aquest poliol, en aquest cas un diol. I d'aquesta manera aniríem construint aquesta cadena, aquest gran polímer. Perfecte. Pep, avui en comptes de portar la vareta del laboratori, he portat aquest agitador elèctric. Ah, molt bé. Sí. Pot anar molt bé això, doncs. Provem-ho? Som-hi. Oh, mira el polímer com creix. Mira, Pep, ja està sortint el poliuretà. Ben curiós. És ben bé com una escuma, això, Tània. És l'escuma dels cotxes, per exemple. Els seients dels cotxes. Està feta d'aquesta escuma, de Per tant, poliuretà. solidificarà aquesta escumada. Sí, ara en uns segons podrem veure com queda ben dura. Fins i tot poder els aïllants acústics estan fets També estan fets de poliuretà, sí. Tània, l'espuma ja està ben sòlida. Sí, Pep, què et sembla si ho tallem i mirem com ha quedat el seu interior? A veure. Mira, Pep, et recorda alguna cosa aquesta espuma? Això em recorda a l'aïllant acústic. És veritat. I dius que és un polímer, això. Sí. Per tant, un plàstic. Un plàstic. Uau! Això és química. Day